Jo crec que el VIH i encara estem en un moment que crec que caldrà deixar passar uns anys per valorar tot el que ha suposat. Però el VIH, malauradament, per la potència mortal, sobretot, que va tenir durant les primeres dècades de la pandèmia, jo crec que ha regirat i ha fet trontollar moltes coses a nivell social. I poso alguns exemples. El VIH ens ha permès entrar a les escoles, dintre de la nostra feina, a fer intervencions en aquell moment de prevenció només del VIH, però que permetien treballar temes relacionats amb la sexualitat per primera vegada. El VIH ha evidenciat que aquesta diversitat no és tan homogènia, que dintre d'aquesta diversitat sexual hi ha sexualitats hegemòniques i sexualitats que no ho són, que les sexualitats que no ho són tenen vulnerabilitats afegides que cal tenir molt present a l'hora de treballar tant la prevenció del VIH com altres aspectes. I sobretot jo crec que la mateixa evolució del VIH i el que és important i és la línia de treball que uneix a totes les entitats del comitè és precisament el lema d'aquest any, que quan parlem del VIH, el VIH també ha posat sobre la taula per mi la importància de treballar des de perspectiva de drets. Des de perspectiva de drets sexuals, des de perspectiva de drets reproductius, perquè tant els drets sexuals com els drets reproductius són drets humans. No estem parlant de l'escenari de que les persones seropositives han d'accedir a un lloc de treball perquè que les persones LGTBI... No, estem parlant només de drets. Els drets humans, els drets sexuals són drets universals i són drets inalienables, que s'han de garantir per a totes les persones. I el VIH ha estat un element més que ens ha permès tornar a posar els drets com a premissa sobre la taula. I quan parlem del comitè, de la feina que estan fent, és una feina que fem des de perspectiva de drets. I és des d'aquí, des d'on cal encaixar i entendre tots els nostres missatges. El dret a la informació, el dret a l'educació, el dret a gaudir d'una sexualitat plena on el plaer estigui contemplat independentment de quina sigui la meva opció, la meva identitat sexual, independentment de tot això, aquests drets s'han de garantir de forma universal.